Doncs bé, bon dia a tothom. Comencem la sessió. Benvinguts al webinar de solucions innovadores per al sector de la bioenergia, organitzat per l'IREC de forma conjunta, l'IREC i el Clúster de Bioenergia de Catalunya, amb la col·laboració de la xarxa d'R+D+I Energy for Society, el projecte Transener i el Pla Anual de Transferència Tecnològica de la Generalitat. En primer lloc, donarem la paraula al Marc Cortina, que és el mànager del Clúster de Bioenergia de Catalunya, perquè doni unes paraules de benvinguda. Marc, endavant. Hola, molt bon dia a tots i totes. Benvinguts a aquest webinar, que és clau per tal de promoure solucions innovadores en l'àmbit de la bioenergia, que és el nostre àmbit d'actuació dintre del clúster. En primer lloc, també volia excusar la presència del nostre president, el Jordi Serra, que avui no ha pogut estar amb nosaltres. Dit això, d'inici volia destacar dos aspectes importants. Com a clúster de bioenergia a Catalunya, ja aglutinem tot el principal sector de la bioenergia, al voltant de 140 empreses i entitats del sector públic i privat. I dit això, som el principal clúster ja a nivell europeu que aglutina tota la cadena de valor, des de tot el recurs disponible, biològic, amb totes les tecnologies d'aprofitament, fins a les diverses aplicacions energètiques, com en alguns casos també aplicacions no energètiques que també treballem. Dit això, volia posar també a manifest l'impacte de la bioenergia. A nivell europeu, cal recordar que és la principal energia renovable que es consumeix a Europa, representa un 11% del mix energètic europeu i ni més ni menys que el 60% del mix total d'energies renovables. També genera un impacte econòmic de més de 30 milions d'euros a nivell de la Unió Europea i un estalvi de més de 285 milions de tones d'estalvi de CO2 cada any. També és l'energia més social, en aquest sentit, la que genera més llocs de treball de forma proporcional i on més fa falta al territori, especialment, i alhora és la principal energia que genera competitivitat industrial, clau per avui tot el procés que ha d'experimentar la indústria a Catalunya en el procés de descarbonització. I alhora també per disposar d'una energia que ajudi a promoure la sostenibilitat, com també la pròpia seguretat energètica. Com a tal, la bioenergia és l'única renovable que tenim que és gestionable i emmagatzemable des del punt de vista energètic i és la més versàtil de totes les renovables. Ens pot permetre fer calor, refrigeració, vapor, electricitat, combustible pel transport, es pot injectar a la xarxa, com també generar altres bioproductes de valor afegit. I per mi, també, des del meu punt de vista més important, ens ajuda a resoldre els principals reptes del canvi climàtic i les problemàtiques ambientals que tenim a Catalunya, com poden ser els incendis forestals, la problemàtica de nitrats amb els purins, els abocadors, la valorització de residus, la reducció d'emissions. I, per últim, emmarcar en l'acte d'avui, cal dir que en l'àmbit empresarial som líders en tecnologia. El 75% dels fabricants mundials de bioenergia estan a Europa, no estan a Àsia, i, per tant, podem dir que a dia d'avui som líders. Aquest lideratge avui el podem defensar, però perquè pugui continuar necessitem de poder treballar en projectes d'innovació i tecnologia per poder mantenir aquest lideratge i alhora avançar cap a la circularitat i la sostenibilitat de tota la cadena de valor. Res més, en tots aquells que no formeu part del clúster de bioenergia a Catalunya, sapigueu que teniu un espai per poder participar, que en breu també desenvoluparem un grup de treball d'innovació i tecnologia per poder donar resposta a tots aquests reptes també que segurament avui es comentaran aquí. I moltes gràcies altre cop a l'IREC per facilitar-nos i organitzar també aquest acte. Moltes gràcies, Marc, per les teves paraules. Donem la paraula a Carles Rubio, que és el Business Developer de l'IREC, a l'Institut de Recerca en Energia de Catalunya. Carles, endavant. Bon dia a tothom i benvinguts al webinar de solucions innovadores per al sector de la bioenergia, organitzat en col·laboració pel Clúster de Bioenergia de Catalunya i l'Institut de Recerca en Energia de Catalunya i amb el suport de la xarxa de recerca, desenvolupament i innovació Energy for Society. Com ha comentat l'Anna, soc el Carles Rubio, Business Developer a l'IREC. L'IREC és un centre de recerca en energia i treballem principalment en 3 grans verticals: la generació i medi ambient, emmagatzematge i l'ús eficient de l'energia.
Aleshores, Energy for Society és aquest ecosistema que engloba una quarantena de grups d'investigació de 14 entitats catalanes i del qual l'objectiu és apropar el coneixement generat pels grups de recerca a la indústria i a la societat per mitjà d'activitats de transferència tecnològica, formació, capacitació dels investigadors i networking. Aleshores, l'objectiu del webinar d'avui, per tant, és donar a conèixer alguns dels últims avenços de recerca en el sector de la bioenergia, en els camps dels residus i la seva valorització, l'impacte ambiental i la sostenibilitat. Principalment proposant solucions tecnològiques que permetin la transició cap a models més sostenibles dins d'aquest sector, com molt bé comentava el Marc abans. I abans de passar la paraula, vull aprofitar per agrair-vos la participació de tots els que sou aquí i que heu fet possible aquest webinar, organitzadors, col·laboradors, ponents i oients interessats. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carles. Passem al següent bloc, que és el bloc central de la jornada d'avui, que es tracta de 6 ponències de 6 investigadors i centres tecnològics que ens oferiran, ens explicaran solucions innovadores al sector de la bioenergia. I el nostre primer ponent es tracta de Víctor Ortiz, investigador de la línia de residus i impacte ambiental d'Eurecat. Víctor, endavant. Hola, Anna. Moltes gràcies. Així és, soc en Víctor Ortiz, investigador d'Eurecat, de la línia de residus, i us comentaré un cas que portem, gràcies al clúster de bioenergia, que va posar en contacte empreses per ajuntar qui té necessitats amb qui en principi les pot solucionar. Compartiré la presentació aquí. Es veu ja en format presentació? Sí, s'està carregant, sí. Perfecte. Doncs bé, com he dit, poso això que sempre va bé. Doncs bé, aquest projecte està format bàsicament pel clúster, que actua com a coordinador. Agafa 2 empreses, que serien Nufri, que és bàsicament una empresa referent al sector de la fruita de Catalunya, són productors d'aliments, i Boscat Fusta, que agrupa productors de biomassa i té el seu origen a la Federació Catalana d'Associacions de Propietaris Forestals. I finalment Eurecat, el centre al que jo pertanyo, que és un centre tecnològic que busca trobar solucions als problemes que existeixen avui en dia i que apareixen a les diferents empreses que ens consulten. Aleshores, les necessitats de desenvolupament d'aquest projecte era bàsicament que la indústria alimentària, en aquest cas Nufri, presenta uns inconvenients, com poden ser que generen gran quantitats de subproductes difícils de valoritzar o que es valoritzen productes de poc valor afegit. Exemples clars, no el 100% de fruites i verdures s'aprofiten. Tenen pells, tenen pinyols, tenen branques, etc. Són indústries que tenen un elevat consum d'energia perquè la majoria de processos, ja sigui la neteja, la cuita, el triatge, etc., requereixen una gran quantitat d'energia i necessàriament aquests 2 vectors ens porten a que això suposa una elevada despesa econòmica. També, per altra banda, en aquest cas Boscat, les empreses del sector de la biomassa, generen també subproductes amb una qualitat no apta, en aquest cas, si es fabriquen pèl·lets o estella, sempre existeix una fracció que s'anomena fins, que no té una quantitat mínima per poder col·locar al mercat per poder fer servir com a funció del que es vol. I en aquest cas, quan més producte es desaprofita durant la producció, més s'ha d'incrementar el preu final del producte d'alt valor afegit perquè els números surtin a nivell econòmic. El que acabo d'explicar, així a nivell gràfic, és Nufri, a través d'un procés que té una despesa econòmica, genera un producte de valor afegit i obté un benefici econòmic. Però alhora aquest procés genera un residu que suposa una despesa a l'hora de gestionar-lo i de la mateixa manera Boscat Fusta també té un procés que genera un producte de valor afegit, aquest procés també requereix una inversió i genera un residu o un subproducte que també suposa una despesa. Disculpa, Víctor, que t'interrompi. Hi ha un parell d'assistents que diuen que no veuen la presentació. Jo, de fet, estic amb 2 ordinadors, amb un a la veig i amb l'altre no. Ostres! Llavors, si vols deixar-la de compartir i tornar-la a compartir, perquè deu haver-hi algun tema tècnic. Doncs ara he deixat de compartir. Torno a compartir, a veure si carrega. Ara la veig amb els 2. I ara en format presentació?
Endavant, Val. sí. D'acord, continuo, doncs. Doncs bé, com he dit, l'objectiu del projecte és l'avaluació sobre la viabilitat de l'ús d'aquests subproductes generats en ambdues empreses, en dos sectors. En el cas doncs, de l'empresa alimentària serien llots de depuradora, polpes de fruita, i en el cas de la biomassa serien aquests fins que hem dit de biomassa forestal que no tenen altres usos d'elevat valor. I utilitzar-los com una font d'energia renovable a través dels processos de gasificació i piròlisi. Per tant, en aquest cas, aquestes dues empreses tenen un repte comú, que és la gestió del residu i l'obtenció, en aquest cas, d'una energia renovable que permeti reduir els costos energètics i, per tant, econòmics de la producció dels productes als quals dediquen la seva activitat econòmica. Això com ho fem? Doncs a través de, en aquest cas, es van provar tant gasificació com piròlisi. La diferència entre els dos, bàsicament, és la presència d'un agent comburent. Normalment és l'oxigen. En el cas de la piròlisi hi ha una absència total d'oxigen i es produeixen, és un tractament termoenergètic, perdó, en els dos casos, a elevades temperatures, normalment entre 300, 400, 500 fins a 1.000 graus, que el que fa és, en el cas de la piròlisi, produeix tres productes. Un producte líquid, que és un bioil, que té aplicacions que poden ser com a combustible o com a extracció de productes químics per fer servir en empreses en el sector químic. Es produeix un char o biochar que es pot fer servir com un absorbent a l'hora de fer, per exemple, sistemes de separació. Pot ser utilitzat com a material de construcció, es pot fer servir com a remediació de sòls o com a fertilitzant, o també s'utilitza com a catalitzador de processos químics. I, finalment, uns gasos de síntesi, que bàsicament són hidrogen, metà, monòxid i diòxid de carboni, que tenen un ús com a combustibles o també com a productes químics, per exemple, com a precursor d'etanol. En el cas de la gasificació, que hi ha sí una presència, encara que sigui baixa, d'agent comburent, d'oxigen, normalment el bioil no es produeix i només obtenim les dues primeres fraccions. Com que l'objectiu d'aquest cas era la producció d'un gas de síntesi que ens permeti rebaixar els costos de la producció, els costos energètics de la producció en la línia de Nufri, es va decidir fer servir el sistema de gasificació per obtenir un millor rendiment i assolir l'objectiu que al final estàvem buscant. Per tant, nosaltres el que vam fer va ser transformar l'esquema actual, que seria el que hem comentat abans de tenir una despesa en un procés que obtens un producte de valor afegit i un subproducte que suposa un problema, en aquest esquema següent, en el qual, a través del mateix procés, nosaltres agafem els dos subproductes, els passem per un procés de gasificació, en aquest cas, un procés en el qual sí que hi ha d'haver-hi una inversió econòmica, tant a nivell energètic inicial com a nivell d'instal·lacions, que ens retorna un producte en forma de gas que tindrà aquesta aplicació en la línia de producció de Nufri. Per això també hi ha un signe de l'euro tatxat, vol dir que es requereix energia, però molta menys dependència externa i, per tant, menys a nivell econòmic, del que fins ara era dependre completament d'una font energètica externa, i ens genera també un producte que seria el char, que en funció de les seves qualitats també es pot vendre com a subproducte, ja sigui a nivell extern o reutilitzar per les pròpies empreses si necessiten esmenes al sòl o fertilitzant o alguna que se li pugui donar una utilitat. I de la mateixa manera es redueix el cost, es transforma el cost que fins ara hi havia de gestió de residus, s'elimina per tal d'obtenir aquest producte de valor final. I una mica és el projecte que estem ara portant juntament amb aquestes empreses. No sé com he fet de temps, si m'he passat, perquè clar, 5 minuts o 7 minuts m'espantaven una mica. No sé si he resumit molt, he resumit poc, ho he fet bé. Està perfecte, Víctor, has tardat 8 minuts exactament. Doncs mira, genial. I res, aquesta és la meva informació de contacte. Qualsevol dubte, ja sigui del procés, ja sigui de possibles adaptacions a altres casos, estem oberts a lo necessari. Perfecte, doncs moltes gràcies per la teva ponència. Obrim el torn de preguntes. Segurament és més senzill si, com que els assistents esteu mutejats, si escriviu les vostres preguntes a través del xat. Si algú té alguna pregunta ja més complexa, que aixequi la mà i li donarem accés perquè la pugui fer en obert. Algú té alguna pregunta per fer-li al Víctor Ortiz d'Eurecat?
Mira, tenim una pregunta de l'Ignasi López i ens pregunta si això millora la valoració econòmica dels fins. Bé, això nosaltres ho enfocàvem amb el tema dels fins com a intentar evitar, fins ara es tractava com un subproducte, em sembla que no se li donava una valoració econòmica, simplement era un problema, o sigui, s'havia de pagar per la seva gestió, d'aquesta manera se'ls hi busca una segona vida. Si tingués altres usos, s'hauria de fer el balanç a nivell econòmic, això els nostres companys de cicle de vida sí que serà la tercera etapa que faran, que precisament serà això, centrar a veure el valor final, o sigui, el paquet final des de l'inici fins al final de tot, a nivell econòmic, a nivell ambiental i a nivell social, quina valoració se li dona. És a dir, en resum, si fins ara els fins tenen una sortida que sí que tenen un valor econòmic, poder no seria tant, però si fins ara, com era el cas, se li dona un tracte de residu i genera una despesa econòmica a la seva gestió, per suposat que sí que valora millora la valoració econòmica dels fins. Perfecte, doncs moltes gràcies per la teva intervenció. A la resta de... tenim una altra pregunta just ara. De la Sara Masnou. Quin volum de residu és necessari per ser rendible econòmicament al procés de gasificació? Doncs la veritat és que no ho sé. Nosaltres estem fent ara les proves a escala pilot i aleshores, en funció dels resultats obtinguts, sí que es farà un pla de viabilitat a escala gran i serà quan sapiguem a partir de quina quantitat els costos operatius i d'inversió inicial seran beneficiosos a partir de quin nivell serà beneficiós o no el procés aquest, el fet d'instal·lar una planta de gasificació. Gràcies. I de part de l'Adrià Bové tenim una altra pregunta. El sistema està implementat i funcionant actualment? Inclús podem valoritzar els residus, el xar? No, implantat ara mateix, com he dit, just estem a escala planta pilot. Amb el tema del xar sí que puc dir que estem fent anàlisis del xar i sí que pot tenir utilitat com a esmena del sòl o com he dit, com a fertilitzant. A partir d'aquí, en funció de la quantitat lligat amb el d'abans, en funció de la quantitat de residu i de la capacitat de la planta, es generarà més o menys xar i es podrà estudiar a veure a quina escala val la pena comercialitzar-ho. Si quedar-se a nivell intern o si fins i tot es podria externalitzar. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Tenim altres preguntes, però per no allargar la jornada les anirem apuntant i les recuperarem al final del webinar en el torn de preguntes obertes. Els oients, sisplau, si poden anar posant també a qui va dirigida la pregunta per tenir un track d'això. Jo les aniré apuntant i les recuperem després. Moltes gràcies, Víctor. Doncs donem pas a la següent ponent, que es tracta de Belén Fernández, investigadora del programa de sostenibilitat en biosistemes de l'IRTA. Belén, endavant. Hola, buenos días. Gracias al IREC y al clúster por invitarme a participar en este webinar. Voy a compartir la presentación. Antes de nada, momentito. Vale, a ver, en modo presentación. ¿Se ve bien la presentación? Sí, se ve bien. Perfecto. Muy bien. Como decía, soy Belén Fernández, investigadora del IRTA. El tema en el que yo voy a proponer una solución es en el ámbito de la producción de biogás. Antes quería hacer una pequeña presentación del grupo de investigadores en el que trabajo. Como sabéis, el IRTA es un centro de investigación adscrito a la Generalitat de Cataluña. Dentro del IRTA hay varias áreas de trabajo y en particular en la que yo estoy trabajando está relacionada con la sostenibilidad en biosistemas. Estamos ubicados en Torre Marimón y en Cabrils, donde tenemos los laboratorios y plantas piloto, y el objetivo de nuestro grupo de investigación y de trabajo es todo lo relacionado con la biotecnología aplicado a sistemas agroindustriales. Estas son las tres grandes líneas en las que trabajamos. Somos un grupo de unas 20 personas aproximadamente entre técnicos, doctorandos y postdoc, y quisiera destacar el carácter multidisciplinar que tenemos en el grupo de investigación.
La idea que yo vengo a proponer hoy en el webinar está sobre todo relacionado con la biotecnología ambiental, es decir, aplicar un bioproceso para prevenir esta contaminación, valorizando unos residuos y en este caso la opción que yo os presento está relacionada con la producción de biogás y la prueba la hemos realizado conjuntamente en un proyecto de doctorado industrial con la empresa Mafrica. Precisamente este proyecto se ha desarrollado en estos últimos 3 años y es una de las soluciones que presentamos al clúster y que por suerte obtuvo el premio de innovación de este año. Yendo al problema, el problema, como sabéis, cuando queremos valorizar residuos, por supuesto, son siempre un gasto para las empresas y buscando alternativas para que ya no sea un gasto, sino que sea un recurso del que puedan sacar beneficio, se plantea la producción de biogás. En este caso, en el caso y en los ejemplos que os voy a ir mostrando, en el caso del sector cárnico, como utilizando el biogás como una fuente de energía renovable que se puede consumir en la propia planta, en el propio matadero, para cubrir sus demandas de energía térmica y de energía eléctrica. ¿Qué problema tenemos con los residuos ricos en grasa y proteína? Que precisamente, a pesar de su gran potencial, la descomposición de estas materias, proteínas y grasas, dan lugar a unos componentes intermedios, compuestos que en algunos casos son inhibidores de las propias poblaciones microbianas que son las que generan el biogás, el metano. En el caso de los residuos ricos en proteínas, se genera nitrógeno amoniacal, que a partir de ciertas concentraciones en los sistemas en continuo puede reducir el rendimiento de dicho digestor. En el ejemplo que hemos hecho en este proyecto, hemos trabajado con residuos muy ricos en proteínas, como son los residuos Sandage, entendiendo Sandage como todos los subproductos animales no destinados a consumo humano. Hay que decir que el purín y los residuos ganaderos, las deyecciones ganaderas también son Sandage, pero digamos son una categoría especial. Dentro de los Sandage podemos utilizar categoría 2 y categoría 3, pero para ello, para llevarlos a una planta de biogás, debemos realizar una higienización. Aparte de los requerimientos de sanidad, para evitar riesgos, digamos, sanitarios, también hay que tener en cuenta algo tan obvio como la estacionalidad. Uno pensaría que en un matadero no hay muchas variaciones en cuanto a las composiciones de estos Sandage, pero como el material que está entrando a la planta de biogás es una mezcla de varias tipologías de residuos, que los tenéis ahí en ese esquema circular en su proporción en peso, sí que nos encontramos que a la hora de la verdad, cuando implementamos esta solución de producir biogás en el matadero, sí que encontramos una cierta estacionalidad en cuanto a la composición química, es decir, el contenido de proteínas y grasa que tenemos en la entrada a la planta de biogás. Y por otra parte, también por el tema de la gestión de costes, por la gestión de residuos, nos encontramos que en función de los precios de mercado, la sangre que se obtiene también durante el proceso en el matadero puede tener varias alternativas. Eso hace que el material de entrada también tenga una composición variable en función de la concentración de sangre. La sangre, básicamente, desde nuestro punto de vista de la planta de biogás, es más proteína. Vale, ¿qué solución proponemos para estos problemas de la inhibición y de la estacionalidad en la composición? La primera solución que propusimos es la predicción de la composición del material que entra al digestor utilizando un sistema basado en el infrarrojo cercano, pero la gracia de este sistema es que es un dispositivo de bolsillo. Aquí en la esquina tenéis una imagen del dispositivo, literalmente es el tamaño de un mechero y nos permite conocer la composición. En este caso calibramos el sensor para poder determinar la concentración de proteína y grasa precisamente en esa mezcla de Sandage que estaba variando a lo largo de los meses para saber cómo definir la estrategia de operación de la planta de biogás. En un primer estudio preliminar, tenéis aquí el caso del matadero del antes y el después. El antes, como se está gestionando actualmente, el después, cuando integramos la planta de biogás en el matadero. Y sin entrar mucho en el detalle, deciros que si se va a este planteamiento más circular de aprovechamiento del biogás generado con los propios residuos del matadero, en función de la estacionalidad, debido a esa composición, podríamos llegar a cubrir el 70% de toda la demanda eléctrica y el 100% de la energía térmica
que requiere la propia actividad del matadero. Indirectamente, esto supone una reducción de emisiones de gases de efecto invernadero simplemente por sustituir combustibles de origen fósil por esta energía renovable a partir del biogás. También hay que tener en cuenta que para determinar esta horquilla de demanda o de autoconsumo, hemos tenido en cuenta esa estacionalidad de la composición química de la mezcla de residuos que va a entrar a la planta de biogás. La segunda solución, el tema del nitrógeno amoniacal como inhibidor de la digestión anaerobia. Y entonces aquí, ¿qué propusimos? Pusimos en marcha el sistema en continuo. Y si no hacemos nada, la producción de biogás se ve reducida debido a esa concentración de nitrógeno amoniacal, como os he explicado anteriormente. La solución que hemos propuesto es acoplar al digestor anaerobio un sistema modular con membranas que permiten extraer el NH3, este componente que es tóxico para las bacterias que están produciendo metano. Con el sistema de la membrana para extraer el nitrógeno NH3 gas, lo que conseguimos es duplicar la producción de biogás por metro cúbico de reactor y día, comparando el antes y el después del acoplamiento con el sistema de la membrana modular. No solo duplicamos la producción de biogás de ese digestor, sino que también recuperamos una solución amoniacal que puede tener diversos usos en otras industrias. Y simplemente operando este sistema a 37 grados, que digamos no son las mejores condiciones para optimizar la extracción del amonio, ya estamos extrayendo casi el 30% del nitrógeno que estaba entrando en planta. Por lo tanto, digamos que obtenemos un beneficio a la hora de producir más biogás que nos hace falta para cubrir esa demanda energética. Y en segundo lugar, obtenemos una nueva corriente que puede tener un precio en el mercado. ¿Qué queremos hacer ahora? Todo este trabajo se hizo durante un proyecto de doctorado industrial durante 3 años y ahora lo que queremos es escalarlo, a hacer una planta más demostrativa, optimizar esta combinación de procesos y también extrapolar este conocimiento a otros residuos ricos en proteínas y grasas. Nos interesaría también evaluar otros posibles productos que pueden además mejorar el rendimiento económico de este esquema circular en la industria, que sería dar valor a los demás productos que obtenemos, que serían básicamente o bien un fertilizante orgánico, valorizando el digestato como tal, o recuperando una parte del agua contenida en este digestato para diferentes usos, como puede ser riego, limpieza, etcétera. Y por último, el tercer producto que creemos que puede ser muy interesante es la recuperación de CO2 a partir de su separación del biogás que se genera en planta. Este, digamos, esquema que tenéis en la diapositiva sería una posible idea del siguiente paso. Y eso es todo. Espero haberme, digamos, extendido lo suficiente, los 7 minutos, y aquí tenéis mis datos de contacto. Gracias. Muchas gracias, Belén, por tu presentación. Pues abrimos ahora el turno de preguntas de nuestros oyentes, esas preguntas que se han quedado en el tintero o alguna cosa que no haya quedado clara. ¿Algú té alguna pregunta? L'està escrivint. La Sara Mira, Masnou. la Sara... Sí, digues, Esther. La Sara Masnou pregunta si hay algún proyecto en funcionamiento en mataderos. A escala piloto sí sé que hay algún proyecto. A escala real, o sea, a escala industrial, sé que hay algún proyecto digamos, en preparación. Y luego, fuera de Cataluña, sí que sé que hay alguna planta de biogás que está trabajando con residuos de matadero. No es exactamente esta configuración que yo he presentado, porque el proyecto que yo conozco están trabajando en un esquema de codigestión, es decir, están mezclando los productos, los residuos del matadero con otros materiales, o las proporciones de la mezcla que están entrando no es exactamente la que se genera en el matadero, pero al menos yo conozco un caso fuera de Cataluña que ya está funcionando. Y luego fuera de aquí, o sea, en Italia, en el resto de Europa, conozco 2 casos más, uno en Italia y otro en Austria, donde están trabajando con los residuos del matadero exactamente.
Y vuelvo a insistir, el tema, ahora me sale en inglés, el challenge, ¿cómo se dice? El reto, gracias, es el nitrógeno amoniacal. Y hay digamos, no verlo como un problema, sino como la opción de mejora de poder extraerlo, puede ser un vector con alto valor para otras empresas. Y el tema de la estacionalidad, aunque parece como muy obvio, cuando estás trabajando con los operadores de las plantas de biogás es realmente un problema, porque el diseñador de la planta en el papel pone un valor de mezclas constantes, pero en el día a día la estacionalidad es un reto para que la producción de biogás se mantenga estable o al menos cubra las demandas o los objetivos que se han planteado. Muy bien, pues muchísimas gracias, Belén. Encantada. Podéis seguir escribiendo vuestras preguntas, las recuperaremos al final de todas las intervenciones. Y damos paso, pues, al siguiente ponente. Se trata de Óscar Osegueda, és investigador de l'àrea de tecnologies ambientals i bioeconomia circular del Centre Tecnològic Beta. Hola, Óscar. buenos días. Muchas gracias, Ana. Muchas gracias por la invitación a este webinar. Haré la presentación. ¿Me comentan si se logra ver la presentación? Se ve perfectamente. Adelante. Vale, perfecto. Muchísimas gracias. Mi nombre es Óscar Osegueda. Trabajo en el Centro Tecnológico Beta y les voy a presentar uno de los casos en los cuales nosotros estamos trabajando. Es el proyecto Water, que básicamente lo que intenta es acelerar la circularidad del agua en la industria de alimentos y bebidas en toda Europa. Y básicamente, pues les comentaré lo que estamos haciendo en el demostrador de la industria cárnica aquí en Cataluña. Hablar un poco antes del Beta. El Centro Tecnológico Beta nace en el año 2014. Es un centro adscrito a la Universidad de Vic, de la Universidad Central de Cataluña. Y la misión básicamente del centro es ser un actor relevante del desarrollo tecnológico, la competitividad y la calidad de vida de las sociedades rurales, especialmente porque estamos situados en Osona, ¿no? Es esta zona que es muy fuerte todo el trabajo de las empresas de granjas, de cerdos, todo el tema rural. Y desarrollamos proyectos de I+D+, y de investigación, desarrollo e innovación, y esto nos ha permitido llevar a una transferencia del conocimiento de las tecnologías en las cuales nosotros estamos trabajando, las podemos llevar hacia el sector público y privado para poder impactar positivamente en estos ámbitos. Además, formamos parte de la red Tecnio, que obviamente potencia la tecnología diferencial, innovadora en las empresas, y tenemos 5 áreas de trabajo: tecnologías ambientales y bioeconomía circular, donde yo estoy adscrito y hago mis investigaciones; ecología aplicada y cambio global; sistemas alimentarios y agrosostenibles; contabilidad, optimización de la sostenibilidad y gobernanza para la sostenibilidad. Por lo tanto, abarcamos estas áreas que son sumamente importantes porque cuando entendemos que la investigación está relacionada en todos estos 5 ámbitos para poder tener un impacto real y relevante en la sociedad. Un poco hablarles del proyecto. El proyecto se trabaja a nivel de Europa. Somos 19 socios, de los cuales hay 5 demostradores trabajando en la industria de producción de pescados, cárnicas aquí en España, cerveza, leche y tomate en Italia. Es un proyecto del programa H2020 y básicamente pues lo que estamos intentando es trabajar en el tema del nexo agua, residuo y energía, y básicamente pues estamos planteando optimizar el consumo del agua en la industria alimentaria, especialmente implementando tecnologías innovadoras y herramientas de inteligencia artificial para poder optimizar este recurso.
optimizarlo y poder ir hacia un tema que es esencial, sobre todo ahora que lo estamos hablando muchísimo en Cataluña, el tema de la regeneración del agua, de la recuperación y la regeneración del agua para ser reutilizada dentro de las mismas industrias. Pero además tenemos otra parte adicional, específicamente en nuestro demostrador, que es el tratamiento y la valorización de los residuos sólidos. Y aquí es el trabajo que les explicaré más en detalle para este webinar, porque la idea es la recuperación de la energía y productos de alto valor añadido, así como también ahorrar costos y hacer los procesos mucho más sostenibles. ¿Por qué escogimos la industria de procesamiento de alimentos? Bueno, porque todos sabemos que es una de las es una de las 3 industrias más importantes de toda Europa, contribuye a entre un 15.6% de la facturación de la industria en general, emplea 4.6 millones de personas y bueno, además pues es responsable, ¿no? Y esto sí es quizás de los temas que hay que tener en consideración, es que es responsable de un buen porcentaje de las emisiones de gases de efecto invernadero a nivel mundial y además en el tema de Europa es el que consume un 10.4% del consumo eléctrico industrial. Entonces, es importante, ¿no? Empezar a generar alternativas y desarrollar estrategias tecnológicas para poder favorecer a que este sector se vuelva mucho más sostenible. Les presento, este es el esquema de lo que estamos haciendo, es el esquema completo de lo que realizamos en esta industria cárnica, que es un matadero, también procesador de alimentos, es Mafrica. Belén lo conoce muy bien porque ella estuvo hablando de este proyecto, hablaba también de un proyecto que trabajaron con ellos. Y bueno, tenemos en la parte más alta de este esquema la parte del el tratamiento de aguas residuales. Ahora mismo no me voy a enfocar porque nos interesa sobre todo la parte de los desechos sólidos, en los cuales nosotros hemos generado una estrategia tecnológica de digestión anaerobia para el tratamiento de estos residuos, una digestión anaerobia acoplada a un biogas upgrading para poder obtener un biometano y un CO2 que pueda ser reutilizado dentro del mismo sistema de la empresa. Y además una tecnología de biosecado en la cual los lodos generados de la planta de tratamiento de la empresa, pues estamos haciendo ese procedimiento que es un secado utilizando los mismos microorganismos presentes en estos lodos para poder generar una biomasa sólida. Y además nutrientes orgánicos que puedan mejorar la calidad de los suelos. Obviamente con esto, pues las oportunidades que nosotros visualizamos de este proyecto es la valorización de los residuos de la industria cánica hacia una valorización energética. Además, con esto entendemos que este modelo circular implica una reducción de la huella de carbono mediante un modelo circular de residuos, debido nuevamente a, como lo mencionaban antes, estamos reduciendo el consumo de otros tipos de combustibles dentro de la misma empresa. Ahora, actualmente nosotros estamos, este es el esquema de la digestión anaerobia. Estamos trabajando un sistema de planta piloto, una planta piloto de 1 metro cúbico de volumen, en el cual nosotros estamos alimentando parte de los residuos que se generan dentro de la empresa, básicamente la mocada y las vísceras, que después de que nosotros hemos hecho un análisis del potencial de generación de biometano, determinamos que la mejor correlación para poder obtener las mayores concentraciones, las mayores producciones de biogás, se encontraban a una relación del 50% de órganos intestinales bueno, que serían las mocadas y los intestinos, ¿no? Tenemos ya prácticamente casi un año de operación y sabiendo y teniendo en consideración que con estos tipos de alimentación o residuos o subproductos que se están generando actualmente en el matadero, obviamente tendríamos un impacto
significativo en el tema de la producción de amonio dentro del reactor. Por lo tanto, se seleccionó para poder abordar este problema un inóculo de alta residencia, de alto tiempo de residencia. Nosotros en este caso seleccionamos para nuestra planta piloto un inóculo proveniente de una planta de digestión anaerobia con un tiempo de residencia de entre 60 a 80 días de residencia. Aquí les presento los resultados de los BMPs. Con esto se determinó la mejor approach, el mejor enfoque para poder tratar estos residuos. Y actualmente, pues esta es la operación a mano derecha. Ustedes podrán ver, estamos produciendo alrededor de... Óscar, queda un minuto para tu presentación. Vale, perfecto. Hasta el momento hemos generado 87 metros cúbicos normales de biogás y se han procesado 398 kilogramos de sólidos. Se puede ver que ha sido un proceso bastante estable del equipo. Y finalmente, muy rápido, las partes sólidas que provienen de los residuos sólidos de la planta de tratamiento lo estamos procesando mediante un proceso de biosecado que aprovechamos los mismos microorganismos presentes en estos lodos y generan el calor suficiente para poderse secar. ¿Qué es lo que hemos obtenido? Pues bueno, después de los resultados que hemos estado operando la planta, hemos obtenido un material con un poder calorífico de 17.5 megajoules por kilogramo de sólidos totales. Y esto obviamente va a impactar en las operaciones de la empresa. Estamos todavía por analizar todo el ciclo de vida y cuál es el efecto de estos resultados para la empresa. Y finalmente, pues les dejo la información del centro y del proyecto por si quieren ver un poco más, porque sé que con estos 7 minutos es muy difícil ver todo. Muchas gracias. Muchas gracias, Óscar. Retomaremos las preguntas a este ponente al final de la sesión, ya que vamos un poco justos de tiempo, así que podéis ir escribiendo vuestras preguntas en el chat mientras damos paso a Marc Torrell para que haga su ponencia. Marc, si vols compartir pantalla, et donem pas. Sí, moltes gràcies. Podeu veure la meva pantalla? La presentació? Sí, endavant. Doncs bé, primer, moltes gràcies per convidar-me, moltes gràcies per la introducció, Anna. Jo soc Marc Torrell, investigador sènior a l'Institut de Recerca en Energia de Catalunya, concretament en el grup de nanoiònica i piles de combustible, i venia a parlar una mica de la tecnologia de coelectròlisis o electròlisis d'alta temperatura i el seu encaix en les rutes de Power to Fuel, o Power to X, que es coneixen, i Power to Gas, incloent el Power to Gas to Power, no? Tancant el cercle. En primer lloc, introduir-vos una mica al grup. Probablement potser coneixeu ja l'IREC, com deia, l'Institut de Recerca en Energia, actualment amb més de 200 treballadors i amb línies d'investigació aplicades a diferents àmbits de l'energia. En concret, nosaltres som el grup de nanoiònica i piles de combustible, on treballem bàsicament dispositius ceràmics en aplicacions energètiques. Això inclou bateries, sensòrica, ara estem fent coses de memristors, però sobretot inclou, i l'origen del grup ve de les piles de combustible d'alta temperatura i els electrolitzadors d'alta temperatura. Com veieu en aquesta imatge, intento reflexar que anem des del desenvolupament dels materials en si, el processat, les arquitectures d'aquests dispositius, fins a la generació de petits prototips, i tot aquest enfoc així transversal que va des de TRLs una mica baixos a la pròpia transferència de les tecnologies, doncs ho podem abarcar perquè ara mateix tenim la sort de ser un grup del voltant d'unes 35 persones, una mica emputxats per aquest hype de les tecnologies de l'hidrogen del que estem disfrutant i patint al mateix temps. Dit això, introduir-vos una mica en aquestes tecnologies. S'emmarquen en el frame aquest
de la descarbonització, del desplegament de les energies renovables, que com sabeu moltes d'elles necessiten de tecnologies d'emmagatzematge per la seva intermitència, i una de les maneres més eficients i més versàtils d'emmagatzemar aquesta energia és mitjançant la generació d'hidrogen, que a partir d'aquí pot tenir diferents aplicacions. Potser la més coneguda és l'aplicació en transport, cotxe d'hidrogen, etc. I un altre grup d'aplicacions molt més fàcils d'adoptar i amb un impacte molt més gran en el tema de descarbonització, que són les aplicacions industrials, que pot venir des de generació de calor, reelectrificació, ús com a matèria prima, com a agent reductor, etc. Moltes d'aquestes indústries ja estan utilitzant hidrogen, el que s'anomena ara hidrogen gris, amb unes certes emissions associades, i que podríem transformar fàcilment en hidrogen verd. Tot això no es queda només en l'hidrogen, sinó que aquest hidrogen també pot ser una peça clau o una de les primeres peces per generar tot el que és els combustibles sintètics, que tindrien la mateixa cadena de valor, les mateixes aplicacions. I una de les maneres més senzilles i més eficients de fer aquest hidrogen amb més productivitat són les tecnologies d'electròlisis. No entro en detall, però hi ha bàsicament 3 tecnologies: alcalina, la polimèrica o protònica, coneguda com PEM, i la tecnologia d'òxid sòlid, que és amb la que nosaltres treballem. Està basada en materials ceràmics, treballa a alta temperatura i té eficiències més grans que les altres, amb tota la dificultat que el treball a alta temperatura i el material ceràmic pugui comportar. Aquí teniu un esquema de com és una d'aquestes cel·les, com funciona. Bàsicament el que estem dient és que som capaços de, a través d'energia renovable, reduir l'aigua a hidrogen, i aquest hidrogen introduir-li en tota aquesta cadena de valor, i diguéssim que la tecnologia llueix com això, que són una sèrie de dispositius o una sèrie de cel·les ceràmiques que apilem per tenir les capacitats necessàries. Aquests dispositius no només són capaços de reduir l'aigua a hidrogen, sinó que també són capaços de reduir el diòxid de carboni, el CO2, o mescles de CO2 i aigua, el que coneixem com el gas de síntesi o syngas, que és hidrogen més CO. Això dona lloc a la generació de tots els combustibles sintètics, des de metà a altres combustibles més complicats, com poden ser el metanol, el dièsel, etc. I en aquest marc us volia presentar avui un parell d'exemples molt ràpidament: el projecte Support a nivell estatal i el projecte 24/7 a nivell europeu. El projecte Support està molt lligat amb tot el que s'ha parlat aquí. És un projecte, com us deia, de la convocatòria de línies estratègiques, on tenim la participació d'Aigües de Barcelona, amb la seva planta de tractaments d'aigua d'aquí del Prat de Llobregat. I com coneixeu, en aquests processos de tractament d'aigua es generen una sèrie de fangs que són capaços de generar biogàs. Aquest biogàs, del que s'està parlant aquí com a combustible, com a font renovable d'energia, té fins a un 40% de CO2, per tant, tenim una part de metà, però també encara tenim una part important de CO2, que el que fem en aquest projecte és juntar-lo amb aigua que ve també de la planta de tractament d'aigua, i posar-lo en un procés d'ecoelectròlisis, que, com us comentava, és capaç de reduir aquesta aigua i aquest CO2 a hidrogen i CO, aquest syngas, i a partir d'aquí passar-lo a un procés de catàlisis, Fischer-Tropsch, que és capaç de generar diferents hidrocarburs de diferents llargades, de diferents pesos moleculars de la cadena. En aquest cas, el projecte està participat també per la gent del Port de Barcelona, i per tant ens enfoquem a la generació de combustible sintètic, el que es coneix com el marine oil. Té molt d'impacte ara últimament el tema dels creuers, dels ferris, i tota aquesta contaminació, no només a nivells d'emissions, sinó a nivells de qualitat de l'aire aquí a Barcelona, perquè tenim el port molt a prop del centre. Hi ha tot un procés de descarbonització i de neteja de tot aquest procés, i una possible solució seria la generació de combustibles sintètics, com us deia, a partir d'aquesta porció de biogàs que surt dels fangs de les plantes de tractament. Hi ha també una activitat dedicada directament a la fermentació fosca, o la dark fermentation, que es fa a partir de microorganismes que són capaços de transformar aquests fangs dels digestors directament en hidrogen, que aniria també a alimentar aquest procés catalític de Fischer-Tropsch per fer aquests combustibles sintètics. Arribem a eficiències de fins al 85%, amb equivalents d'hidrogen són uns 40 kWh per cada quilo d'hidrogen que podem generar, i hem fet un prototip petitet de 7 metres cúbics d'hidrogen o de syngas al dia.
L'objectiu és aquesta descarbonització i el que nosaltres aportem des de l'IREC doncs, és el coneixement de la tecnologia, tenim tecnologia pròpia, però també utilitzem altres tecnologies i, com us deia, des de la generació de les cel·les fins a la generació de petits prototips demostradors, que és el focus final d'aquest projecte. En la mateixa línia us volia presentar un projecte europeu, 24/7 Zen, que el que fa és aprofitar la reversibilitat d'aquestes tecnologies d'electròlisis, que poden fer tant d'electròlisis com de pila de combustible, per, com veieu en aquest esquema, aprofitar el que seria el gas natural, gas natural renovable, biogàs, que pot transformar en electricitat per donar servei a la xarxa o, pel contrari, agafar electricitat de la xarxa, amb origen renovable o no, i aprofitar-lo per transformar l'aigua o aigua i CO2 en metà que podria tornar-se a injectar a la xarxa com a combustible renovable, també en el marc de la descarbonització de les principals infraestructures energètiques que són l'elèctrica i la xarxa de gas, especialment en el nostre país. Això ja és un demostrador més gran, com podeu veure, fins a 100 quilowatts d'electròlisis i amb un metanador acoplat per generar aquest gas renovable. Tot això, i de forma molt resumida, es mostra en aquesta imatge, amb la qual em podria estar als 7-8 minuts, no sé quants em porto, només parlant d'aquesta imatge, que resumeix bàsicament aquest enllaç entre les dues principals infraestructures energètiques, la xarxa elèctrica, la xarxa de gas, amb aquests dos nodes, pila de combustible, electrolitzador, que amb alta temperatura presenten d'altes eficiències, i totes aquestes rutes power to gas, power to fuel, gas to power to gas, etcètera, que ens poden ajudar a descarbonitzar i que segur que moltes de les rutes que teniu industrialment pensades encaixen i permeten aquest enllaç eficient, intel·ligent de les dues principals rutes. Per tant, en busca de col·laboracions potencials, com demana la presentació, qualsevol ruta que encaixi en aquest esquema i que necessiti de desenvolupar tecnologia des de zero a generar un prototip demostrador, encaixem, podem aportar i estarem encantats de participar-hi. I res més, si us ha interessat i ens voleu contactar, ens podeu trobar a la web d'IREC, a la web del nostre grup de recerca, que és atlab.es, o al meu mail directament, o venir a l'IREC, esteu convidats a fer una volta pels nostres laboratoris, estem a prop del fòrum i allà ens trobareu. I moltes gràcies, i espero no haver-me allargat massa. Molt bé, Marc, moltes gràcies. Queda un minutet. Moltes gràcies per la teva presentació. Doncs obrim el torn de preguntes, almenys per fer una pregunteta ràpida al nostre ponent, i si en tenim més les recuperem al final de la sessió. Mira, l'Adrià Bové ens comenta, diu, m'he perdut en algun moment de les eficiències. L'eficiència del procés des d'electricitat a hidrogen, 85%, aprofitant calor? Aprofitant calor, sí. Els números són molt enganyosos amb l'electròlisi d'alta temperatura, perquè aprofitant calor pots donar números d'eficiència absurds, però 85% és sense aprofitament de calor. I una altra de rapideta, del Jordi Pous, cal fer algun tipus de pretractament als fangs de depuradora abans d'entrar a la dark fermentation? Doncs la part de la dark fermentation no la porto jo perquè, com heu vist, s'ha notat una mica, jo estic en la part de l'ecoelectròlisis, no en la part de la dark fermentation. En principi, no en soc conscient, no s'ha explicat així, almenys. És directe. El que sí que s'ha és d'afegir aquests microorganismes que tenen aquesta capacitat i protegir de la radiació solar, de qualsevol font de llum. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Marc. Donem pas al següent ponent. Si teniu més preguntes, les podeu anar afegint al xat i les reprendrem al final de la sessió. Donem pas al següent ponent, el penúltim, Òscar Prado, que és director general d'Aeris, Tecnologies Ambientals. Òscar, si vols anar compartint la presentació. Sí, así es. Si me podéis confirmar si se puede ver ya. Sí, se está viendo. Perfecto. Fenomenal, de acuerdo. Pues muchas gracias. Buen día a tothom, buenos días a todos. Yo soy Óscar Prado, soy el director de Aeris Tecnologías Ambientales y profesor asociado en la Universidad Autónoma de Barcelona. Me gustaría comenzar agradeciendo a IREC y a CBC, las entidades organizadoras, el haber contado con nosotros para este acto y sobre todo a todos los asistentes por el gran favor que nos hacen al
escucharnos. El proyecto del que me gustaría hablar, que quizá de lo que hacemos en AERIS es el más próximo o el más integrado en el sector de la bioenergía, es el proyecto de investigación HidroUSA, que tiene diferentes vertientes, diferentes objetivos, y uno de los cuales es la valorización de aguas residuales con producción asociada de energía. Y esto es un poquito de lo que hablaré hoy. Básicamente acerca de nuestra entidad de AERIS Tecnologías Ambientales. Nosotros somos una spin-off de la Autónoma de Barcelona, llevamos en el mercado desde 2009. Trabajamos en diferentes áreas del medio ambiente, básicamente en la producción de energía y de compuestos de alto valor añadido a partir de residuos. También en la depuración de aire contaminado y de aguas residuales, economía circular. Trabajamos a todas las escalas, desde diseñando e implementando pequeños equipos a escala laboratorio para I+D, hasta equipos industriales para producción de energía, tratamiento de aguas y aire, etc. Y somos muy activos en temas de investigación. Desde 2009 hemos tenido más de 50 proyectos de I+D financiados públicamente, incluyendo bastantes de las convocatorias H2020 y Horizon Europe. Y de todas estas, aquella de la que me gustaría hablar hoy es esta, en particular HidroUSA. El objetivo final de HidroUSA es desarrollar tecnologías y desarrollar modelos de negocio para, de alguna manera, encontrar solución a los problemas de estrés hídrico que estamos sufriendo en la mayor parte de los países de la vertiente mediterránea. Es un proyecto de mucho alcance, 54 meses de duración, con un presupuesto total de unos 12 millones de euros, y este proyecto se completó en julio de este año. Era integrado por 28 entidades, 28 partners, de las cuales 3 éramos entidades catalanas, nosotros mismos, AERIS Tecnologías Ambientales, el Catalan Water Partnership, el clúster de las aguas de Cataluña, y también ICRA. Y resumiendo todo el proyecto en una única diapositiva sería esta. Como ven en la columna de la izquierda, se muestran diferentes tipos de agua: agua de lluvia, agua subsuperficial, agua residual, vapor de agua y agua marina. El objetivo final del proyecto, como decía, era desarrollar tecnologías y desarrollar modelos de negocio para poder valorizar y poder aumentar la disponibilidad de estas aguas. Se desarrollaron diferentes tecnologías y el objetivo final era obtener productos de alto valor añadido, como por ejemplo agua para uso doméstico, agua potable, energía en forma de biogás para posteriormente convertirse en electricidad o en calor, sustancias alimentarias como frutas tropicales, sal, etc. Y quizá de todo el proyecto mostrado aquí en una única figura, la parte que más tiene que ver con el vector de la bioenergía sería la que se muestra aquí arriba a la izquierda, que es la parte en la que AERIS hemos sido más activos. El objetivo de esta parte consistía en tratar todo el agua residual producida en una pequeña localidad griega, Antisa, en la isla de Lesbos. Toda esta agua residual era procesada en un sistema, en un digestor anaerobio tipo USB, para posteriormente completarse su purificación en una serie de humedales construidos y obtener diferentes sustancias de alto valor añadido a partir de estas aguas residuales. Como decía, este sistema, a escala industrial, se implementó en la isla de Lesbos, en la población de Antis. Es una población vacacional con unos cuantos cientos de vecinos. El sistema técnicamente se componía del USB, que procesaba el agua residual, eliminando buena parte de los sólidos y de la materia orgánica y produciendo biogás. Posteriormente, el agua de salida se purificaba, se completaba su tratamiento en una serie de humedales construidos para posteriormente filtrarse, desinfectarse y utilizar este agua para irrigación de una serie de campos de cultivo. La planta de tratamiento de agua procesaba algo más de 10.000 metros cúbicos de agua residual al año. Todo este agua se está pasando a través del sistema de USB, en el cual tratamos más del 70% de la materia orgánica y de los sólidos. Posteriormente, este tratamiento, como decía, se completa en los humedales. Y lo interesante desde el punto de vista de la bioenergía es que este sistema genera un excedente energético de en torno a 4 kilovatios hora por hora. Y se genera también una pequeña enmienda orgánica con características asimilables a un compost y que se está utilizando también como fertilizante en los campos de cultivo. Aquí tendríamos el diseño preliminar del sistema. Se compone de 2 reactores USB, cada uno de ellos con un volumen de 23 metros cúbicos.
Tenemos aquí una imagen del sistema. Arriba tenemos los dos reactores de base cuadrada. Vemos un par de depósitos que corresponden al depósito de acumulación de agua bruta y al depósito de fluente de agua tratada. Y abajo a la derecha podemos ver el gasómetro donde se acumula el biogás pues, previamente a su compresión y a su utilización. Este biogás se está utilizando para alimentar un vehículo adaptado que se usa en la isla de Lesbos con fines humanitarios y también con fines de divulgación del proyecto HidroUSA. A nivel de resultados, resumiendo mucho, aquí podemos mostrar la cantidad de biogás que se producía, serían los cuadraditos negros. Nos muestra que en época veraniega, digamos, tenemos una producción en torno a unos 30 metros cúbicos de biogás cada día. Y en lo que se refiere a la capacidad de eliminación de materia orgánica en kilos día, pues teníamos valores en torno también a los 30, 40 kilos de materia orgánica eliminados por día, medidos como DQO. Resumiendo un poquito todo el proyecto, ¿qué hemos conseguido en esta parte? Pues tenemos una tecnología aprobada TRL9, lista para el mercado, que permite el tratamiento eficaz de las aguas residuales con una producción de energía asociada en forma de calor, electricidad, en forma de biogás. Tenemos también una recuperación de agua reutilizable, cumple estándares europeos para utilizarse para riego. Y adicionalmente tenemos una producción de sustancias de alto valor añadido, como podrían ser biosurfactantes, biofertilizantes, biopesticidas, etcétera, que tienen diferentes aplicaciones tanto industriales como agronómicas. Por mi parte, termino aquí. Muchísimas gracias por su atención. Tienen aquí mis datos de contacto y estaré encantado de responder las preguntas que tengan. Muchas gracias. Muchísimas gracias, Óscar, por tu ponencia. Pues abrimos entonces el turno de preguntas abiertas. Las podéis escribir en el chat para Óscar. Aquí Xavier Saura, que te agradece la ponencia. Gracias a ti, Xavier. A ver qué preguntas se han quedado en el tintero. ¿Alguna aclaración a hacer? Bueno, mientras esperamos que la gente vaya haciendo sus preguntas, retomaremos estas al final de la jornada. Gracias, Óscar. Pues damos paso a la siguiente ponente. Se trata de la Neus Puy, és la cap del programa de Bioeconomia, Salut i Governança del CTFC. Neus, si vols anar compartint la pantalla. Hola, bones, què tal? Em veieu, no? Sí. Perfecte. Sí, veieu la pantalla? Sí, perfecte. Perfecte. Endavant. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies, Anna, i moltes gràcies tant a les dues institucions organitzadores, l'IREC i el Clúster de la Bioenergia de Catalunya, per convidar-me a fer aquesta ponència. Jo avui us parlaré una mica també en la línia de la implantació d'aquestes biorefineries mediterrànies i d'un projecte que estem fent des del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya. Bàsicament, com a grup de recerca de bioeconomia, som el grup de recerca de bioeconomia forestal, som un grup de recerca consolidat reconegut per la Generalitat i ara mateix som 19 membres, dels quals 13 són doctors, i treballem d'una manera molt transversal temes de bioeconomia, que anem des de la producció de bioproductes, que és del que parlarem avui bàsicament i que és la línia de recerca que portem des del nostre grup, però també parlem de paisatges agroresiliència, paisatges resilients, biociutats, tot el tema de polítiques i també de governança dels sistemes rurals i forestals. Nosaltres, des del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, som un centre adscrit a la Generalitat, som 160 investigadors i jo avui us parlo també des del Medwood Chem Lab, que és aquesta unitat de recerca conjunta que hem fet entre el CTFC i la Universitat de Lleida per tal de poder implantar biorefineries a partir de productes agroforestals, tant agrícoles com forestals. En aquesta línia, el que us volia posar una mica en context, nosaltres quan plantegem aquest sistema de biorefineria mediterrània estem parlant d'intentar aprofitar d'una manera integral els nostres boscos, fent una gestió sostenible d'aquests boscos i sabent que nosaltres tenim uns problemes, que tenim molta superfície forestal que no estem i estem tenint una producció forestal molt alta que no estem aprofitant. Nosaltres, el creixement dels boscos anuals creixen un 33% cada any, del qual s'aprofiten molt poc. Llavors,
necessitem nosaltres valoritzar-ho d'alguna manera i és el que estem intentant implementar i intentant treure aquests productes de valor afegit a partir dels boscos. En aquest sentit, nosaltres estaríem en aquest requadret d'aquí, d'aquesta biorefineria, de treure tant productes energètics, que seria més lligat a les solucions de bioenergia que us estem comentant avui, i també productes químics. En aquest sentit, us volíem explicar una mica què és el que estem fent des d'aquest projecte que estem coordinant des del CTFC, que és aquest projecte Life Bioreformed, que anem a gestionar aquests boscos que actualment no són rendibles econòmicament de poder extraure la fusta. I el que fem és agafem aquests tipus de boscos, en aquest cas eren 3 tipus de boscos amb 3 problemàtiques diferents i fem uns tractaments forestals innovadors per adaptar-los al canvi climàtic i aquesta biomassa forestal, en la línia del que ha explicat abans el Víctor Ortiz d'Eurecat, intentem treure aquests productes de valor afegit a partir de torrefacció i piròlisi. Bàsicament, sempre obtenim aquestes 3 fraccions, que és aquests líquids de piròlisi o coneguts com bioil, aquest biochar i gasos, i que els aprofitem després per diversos productes. Bàsicament, aquí veieu també una fotografia de la biomassa, aquesta la triturem i després l'entrem ja directament, a dintre de la nostra planta pilot, però semi-industrial. Estem parlant d'una planta ja bastant gran a nivell de capacitat. Nosaltres, la nostra tecnologia és aquest tipus, és una tecnologia de reactor Auger Reactor, que es diu, que és el de cargol sense fi, i com podeu veure les fotografies de la dreta de la presentació, que ho tenim dintre d'un contenidor d'aquests d'ISO de vaixell, i el que fem bàsicament és alimentar aquesta biomassa, fem una primera desvolatilització a baixa temperatura, a 300 graus, per assecar i també per treure bàsicament aquesta fracció àcida d'aquesta biomassa. Després fem pròpiament dit la piròlisi a més temperatura, 550 graus, i traiem aquest bioil que podeu veure aquí a la dreta, que té un aspecte més com de petroli, que aquí traiem tots aquests productes químics que són polifenols, sucres, altres productes de valor afegit que després us explicaré, i finalment un cop els gasos ja s'han condensat, tenim un refredament de la fracció sòlida, que sempre obtenim aquesta fracció sòlida, que també ho podeu veure aquí, que aquí podeu veure el canvi de color segons les temperatures que es puguin aplicar i que implica obtenir aquest biochar que també ens serveix tant sigui com bioenergia, com estructurant del sòl o per altres productes, perquè també pot ser com absorbent de nutrients per altres processos. En aquest sentit, nosaltres en aquest projecte estem desenvolupant bàsicament aquests productes i que estem obtenint i que ja els estem acabant de caracteritzar, bàsicament d'aquesta fracció líquida, que és del bioil, estem obtenint aquests antioxidants, que són aquests grups fenòlics que són per la indústria cosmètica i dermocosmètica i per la indústria nutracèutica, els estem obtenint amb un 90% de puresa. Les resines fenòliques, que són aquestes resines de fenolformaldehid que es fa servir d'additiu en pintures i també els estem fent servir com a producció de bioadhesius per ficar, per poder ajudar a canviar aquest producte d'origen fòssil per un producte d'origen renovable, com seria aquest tipus de producte. Sucres, com l'evolposant, que l'estem obtenint a 40% de puresa, i els àcids, que és bàsicament àcid acètic, el tenim en quantitats importants amb un 70% de puresa. Perquè fa la fracció sòlida, que seria aquesta part que veieu aquí sota en aquesta fotografia, segons la temperatura, lògicament, tenim més carbonitzat o menys carbonitzat, però a baixes temperatures podem obtenir aquests àcids húmics que funcionen com a esmenes húmiques per la indústria agroquímica, que funcionen com a bioestimulants, o sigui, bioestimulen el creixement de les plantes. Per tant, s'utilitzen per estimular aquest creixement de les plantes. I el biochar, que aquí l'han posat com a bioenergia, que tindríem un poder calorífic superior important, també l'estem fent servir també com a esmenes i com a estructurant del sòl, com a esmenes orgàniques i com a estructurant del sòl, i també en posteriors tractaments també els estem provant perquè siguin també biofertilitzants. D'acord? I bàsicament, en quant a les propostes de col·laboració, nosaltres des d'aquesta unitat conjunta que estem treballant qualsevol tipus de procés de biorefineria i les seves metodologies per tal de treure aquests productes de valor afegit, perquè nosaltres al final ens interessa poder valoritzar tota aquesta biomassa, bàsicament lignocel·lulòsica, per poder treure aquests productes de valor afegit, ja siguin antioxidants, sucres o diferents tipus, o limoner o diferents productes químics que puguin ser d'interès i que puguin ser d'interès tant per la indústria agroalimentària, química, farmacèutica, nutracèutica o d'altres tipus. I després també estem desenvolupant tota aquesta línia de, com us comentava, de bioadhesius per a la producció
la producció de productes de construcció amb fusta de manera sostenible. D'acord? I res, amb això ja us deixo també el meu contacte. Jo soc la Neus Puig, aquí teniu el meu correu i ens podeu trobar aquí a Solsona, al Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Neus, per la teva ponència. Tenim ja una pregunta de l'Adrià Bové. Diu, des d'una visió de costos, capacitat de les plantes, quantes plantes d'aquest tipus serien necessàries en el territori? Podria ser una cosa que a nivell comarcal podria funcionar? Sí, de fet, nosaltres el plantejament que fem és no de fer una macroplanta, sinó, com heu vist, són aquestes plantes modulars que caben dintre d'aquests contenidors, diguem, ISO, que són fàcilment, no són movibles, però són fàcilment transportables, també per jugar una mica amb l'estacionalitat de la biomassa. Nosaltres volíem jugar tant amb biomassa forestal com amb biomassa agrícola, d'acord? O sigui, de la mateixa manera que tenim aquestes podes i que tenim aquests residus que es generen en el territori, doncs un nivell molt òptim seria el nivell comarcal, com bé comentes. O sigui, llavors, clar, quantes plantes serien, això dependria de la disponibilitat de la biomassa. Si és una comarca molt forestal, doncs s'hauria de mirar, però vull dir, la idea seria poder posar diversos mòduls treballant en continu, perquè no ho he comentat, però és una planta en continu i això s'hauria de mirar segons també una mica les necessitats que hi ha a cada comarca. Molt bé, moltes gràcies. Tenim una altra pregunta de l'Anna Yats. Diu, quina capacitat de tractament té la planta que has explicat? Aquesta planta és una planta semi-industrial, és propietat d'una empresa que és sòcia del projecte. Aquesta planta té una capacitat de 100 quilos hora de funcionament en continu d'entrada de biomassa. Llavors, això es pot ajustar i es pot fer més gran o més petit segons les necessitats. Però per fer un reactor molt més gran tampoc seria molt més gran a nivell d'espai, perquè al final l'espai més o menys seria més o menys el mateix amb un contenidor. D'acord? Hi ha una pregunta per l'Òscar Prado, que la fa la Roser Costa, que diu si aquest projecte que has explicat és un projecte pilot o s'ha pogut aplicar o està previst que s'apliqui a algun municipi de Catalunya. Vale, muchas gracias por la pregunta. El proyecto es a escala real y no solamente se ha aprobado a TERLE 9, sino que tenemos la ETV, hemos conseguido la verificación tecnológica ambiental, somos el primer sistema biológico de tratamiento de aguas que la consigue. Entonces, estamos listos para venderlo. Estamos en comunicaciones con municipalidades alemanas e italianas para implementarlo en diversas ciudades. Hasta ahora no hemos contactado. Estamos en fase de divulgación en Cataluña para dar a conocer la tecnología y estamos pendientes de iniciar conversaciones con ayuntamientos para implementarla. No sé si potser seguim amb les preguntes de la Neus o seguim amb les preguntes de la Neus. Estàvem aquí amb l'Aleix Cortada, que preguntava quina superfície ocupa el mòdul o planta? La planta que us he ensenyat en les fotografies d'aquí ocupa un contenidor ISO, d'acord? Per tant, és 12 metres per 3-4 metres d'amplada, d'acord? És d'aquests que es carreguen amb un tràiler gran. D'acord? Aquest seria el mòdul 1, diguem. I l'Adrià Bové preguntava, diu, pel que dius, es podria provar ja de multiplicar? Sí. De fet, pel que veig també aquí algú pregunta si es comercialitza o no. Si es comercialitza. Exacte. Que ve lligat molt amb aquesta pregunta també. O sigui, el tema és que ara mateix com a producte final, o sigui, falta l'usuari final per a aquests productes. Ara mateix nosaltres estem fent molta èmfasi en la producció del biochar, perquè és la cosa més assequible actualment. Nosaltres, tot i que estem traient tots aquests productes de valor afegit dels antioxidants i això encara està en una fase de desenvolupament de TRL 5, 6, les plantes sí que per produir biochar estan en un TRL molt més alt. Per tant, falta de poder moure tot aquest mercat de biochar i l'interès i poder ja produir a nivell industrial. Doncs tornem a l'Òscar, que pregunten si és necessari en llocs on hi ha sequera, si es pot implantar i quins són els interlocutors locals. Vale. De hecho, desde el punto de vista técnico, los lugares donde hay sequía son ideales para implantarlo porque supone el aprovechamiento de agua residual y obtener agua válida para agricultura.
Los interlocutores, lo que es crítico, hemos podido comprobarlo en las pruebas que hemos hecho en Grecia, es la administración, los requerimientos de tipo legal y administrativo, por ejemplo, para instalarla en Lesbos. Bueno, tiene unas normativas bastante estrictas en cuanto a lo que se puede hacer con el agua residual y estuvimos prácticamente un año para conseguir todos los permisos, sobre todo para poder aplicar este agua para riego de alimentos, para alimentación humana. Entonces diría que este es el cuello de botella principal, que de alguna manera la administración agilice los trámites para poder implementar el sistema y poder aplicar el agua de salida. Perfecte, moltes gràcies. Doncs reprenem la llista. Ara us he posat a tots els 6 ponents en primer pla perquè tots els oients us recordin i us puguin sentir. Recuperem una pregunta que s'ha quedat al tinter pel Víctor Ortiz d'Eurecat. L'Anna Llats preguntava, diu, quan teniu previst tenir els resultats finals tècnics, econòmics i ambientals? Doncs sí, tot això ho tindrem a finals del primer trimestre d'aquest any que ve, del 2024. Perfecte, moltes gràcies. I per l'Òscar Osegueda sí que ho has escrit, lo has escrito en el chat, pero bueno, si quieres dar un poquito más de detalle, preguntaban si podías confirmar el valor de 2,59 gigawatts hora año, que es la estimación de una planta real. Si quieres desarrollar un poco esta pregunta que has respondido por el chat. Claro, aquí esto es un valor aproximado calculado a partir de la tipología de los residuos, las cantidades que se producen y en un ciclo combinado de potencia de calor y electricidad de un 90%. De ahí sale ese dato. Obviamente, al final del proyecto, la idea es poder recalcular este dato e intentar llegar a aproximarlo lo más que podamos, pero es teórico el dato. Perfecte, doncs moltes gràcies. Seguim amb el Marc Torrell, que també li han preguntat una sèrie de dubtes o aclariments sobre les eficiències, no? En una direcció preguntaven que havien sentit eficiències d'electròlisi que eren del 50% i el Marc estava parlant d'eficiències del 85%, que era un canvi molt substancial. Per si vols fer uns aclariments entre les diferents tecnologies i eficiències. Sí, segurament aquestes eficiències que s'han sentit són de tecnologies més madures o que ja estan desplegades, que són les tecnologies de baixa temperatura. Si bé la tecnologia d'alta temperatura ja estem parlant ja de projectes a l'escala del megawatt, per tant, a nivell de maduresa jo crec que estan arribant a una maduresa bastant elevada, però no es coneix tant, no? Diguéssim, perquè és l'última que ha arribat. Però sí que les eficiències poden arribar a aquests valors, inclús si estem acoplant, que també té a veure amb una altra de les preguntes, si estem acoplant alguna font tèrmica i no valoritzem aquesta font, diguéssim que és waste heat, no? Ara no em surt, o sigui, calor que no es fa servir per res més i per tant no el contem en aquesta eficiència, podem inclús incrementar aquests valors, no? Perquè molta part de l'energia requerida per trencar aquesta molècula d'aigua i generar hidrogen ve de la calor en aquest tipus de tecnologies, no? I quan més calor poses, menys electricitat has de posar i per tant l'eficiència és molt més elevada. I un dels avantatges, no m'allargo més, és que a més tens un rang de treball molt gran, a nivell de pots anar a règims de molta producció i amb eficiències molt més baixes de aquestes que estic plantejant, o generar hidrogen d'una forma molt eficient amb produccions més petites, no? I aquest treball d'alta temperatura fa que els materials puguin treballar amb un rang molt més ampli d'operació. És un dels avantatges també de la tecnologia. No hi he entrat perquè ja m'he allargat prou. No passa res. Perfecte, moltes gràcies per l'aclariment. Aquí tenia unes preguntes per l'Òscar i la Neus, però diria que aquestes ja les hem respost. Esther, no sé si tenim alguna pregunta més que s'hagi quedat al tinter. Les hem anat responent totes. Oi que sí? Perfecte, doncs no sé si els ponents tenen alguna coseta més a afegir respecte a les seves intervencions o les preguntes, algun aclariment més a fer.
Val, Jo perfecte. agrair-vos la invitació perquè he de marxar corrents, vaig molt tard i me n'he d'anar, així que moltes gràcies a tots i fins la propera. Si hi ha qualsevol cosa teniu el meu contacte a les presentacions, d'acord? Perfecte. Moltes Merci. gràcies, Marc. Perdoneu, perdoneu. No pateixis. Doncs moltes gràcies a tothom. Aquest espai d'aquest webinar d'avui sí que volíem donar com un espai, unes pinzellades sense entrar molt en detall per poder facilitar un espai de networking i perquè hi hagin unes idees clares, d'unes solucions clares en l'àmbit de la bioenergia i donar a conèixer aquestes novetats i innovacions que genera el sistema de coneixement i spin-offs del territori. I bé, voldria agrair sense més i per finalitzar la sessió també a la meva companya de comunicació del clúster de bioenergia, l'Ester Galdàmez, i els equips directius de les dues entitats, així com la resta d'entitats, la xarxa, el projecte Transener 2, el PAD i els ecosistemes que han ajudat a col·laborar en aquest webinar, així com el finançament rebut per les entitats públiques. I gràcies a tothom per la vostra assistència, per parar atenció i per formar part d'aquest webinar, d'aquesta jornada. Moltes gràcies a tothom. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu. Gràcies. Adéu, bon dia. Gràcies a vosaltres. Gràcies, adéu.